Les persones grans són un actiu molt important per la ciutat de Barcelona per la seva contribució a la sostenibilitat i cohesió social en el seu entorn familiar i ciutadà. Representen el 20% de la població. En els últims anys, Barcelona, igual que les grans ciutats europees, ha vist com l'esperança de vida de la ciutadania augmentava. Un fet que, tot i ser un èxit, en ocasions pot anar acompanyat de situacions de vulnerabilitat. Amb aquest propòsit, l'Ajuntament ha impulsat un programa d'actuació per promoure el bon tracte a les persones grans, orientat a combatre els prejudicis i els estereotips fruit de la vellesa i que busca millorar la prevenció i l'abordatge de les situacions de vulnerabilitat que poden patir les persones grans. L'Ajuntament de Barcelona vol avançar en la promoció dels valors positius de la vellesa, en actuacions que fonamenta en 4 línies estratègiques. 1. Promoure el bon tracte i l'apoderament de la gent gran. Disseny d'accions de sensibilització i materials divulgatius, xerrades informatives, fòrums i formació dels professionals, aportant una mirada positiva de l'envelliment que garanteixi la defensa dels drets de les persones grans i especialment d'aquelles en situació de dependència. Major suport a les persones cuidadores, potenciant programes de formació i el Respir, que són estades temporals residencials que faciliten un descans a les persones cuidadores. Millora de l'atenció individualitzada des de l'Oficina per a la Igualtat i la No Discriminació, per facilitar la defensa dels drets de les persones grans. 2. Millora de les estratègies de detecció. Ampliació a tots els districtes del programa Radars, que consisteix en el treball en xarxa de diferents agents, com ara veïns, comerços o farmàcies, per detectar persones grans que viuen soles i no poden valdre's per elles mateixes o no tenen suficient suport familiar. Noves eines per millorar la detecció de possibles situacions de maltractament de tots els serveis socials i sanitaris. Formació dels professionals del servei del telèfon d'urgències perquè puguin procedir a una ràpida detecció i activar els recursos oportuns. Promoció de la participació activa dels usuaris, familiars i professionals dels centres residencials i centres de dia perquè la persona gran sigui cada dia més al centre de l'atenció i es tinguin en compte els seus desitjos, preferències i opinions. 3. Reforçar els instruments d'intervenció i atenció dels professionals per donar respostes a les persones grans que reben maltractaments i a les persones que els infringeixen. Elaboració d'un nou protocol d'actuació que orienti i ajudi els professionals en el diagnòstic i abordatge integral de les situacions de maltractaments i que coordini els diferents agents de salut, serveis socials, justícia, seguretat i la pròpia comunitat, garantint la tolerància zero contra el maltractament de les persones grans. 4. Compartir coneixement. Per tenir un coneixement més ampli i global del maltractament que pateixen les persones grans, es fomentarà l'intercanvi d'informació entre els diversos actors. El bon tracte cap a les persones grans és un principi bàsic que ha de regir en tot moment. Entre el bon tracte i el maltracte hi ha una frontera poc definida. Hem de lluitar contra els maltractaments, evitant actituds com la indiferència, la negació de l'autonomia de decisió, la infantilització o qualsevol altre comportament abusiu, i avançar en valors socials de respecte, dignitat i reconeixement de les necessitats de les persones grans. Cal una mirada positiva de la bellesa i d'una etapa de la vida que reporta grans beneficis a la societat i una font d'oportunitats i reptes a les persones grans.